Som-hi, que nosaltres seguim en directe al carrer Major de les emissores de la xarxa al Camp de Tarragona, tal com els hem explicat ara tot just fa una estoneta en repassar els continguts. Avui els expliquem que el sindicat CGT denuncia que aquest curs i el vinent es trencaran 36 línies en l'educació pública de les comarques de Tarragona, mentre asseguren des del sindicat que la concertada es manté. Per parlar de tot plegat, comparteix una estona amb nosaltres Jorge Fernández, que és membre de la secció de ensenyament de la CGT al Camp de Tarragona. Molt bona tarda, benvingut al programa. Hola, molt bona tarda, moltes gràcies. Tenien coneixement del tancament d'aquestes línies o els agafa per sorpresa? Tenim coneixement des de fa relativament poc, sobretot tenint en compte que aquests casos que surten a premsa són molt menys del que... i no solen conèixer, sinó que hem hagut d'esperar a tenir les dades en la Junta de Personal Docent de Tarragona, que és on hem obtingut aquestes dades. El sorprèn, llavors, el sorprèn això o els agafa peu canviat, tenint en compte que aquest curs ja se n'han tancat de línies? Sí, venim ja, les polítiques del Departament d'Educació són clares en aquest sentit i no es pilla de sorpresa. És a dir, ja hem vist com el Departament d'Educació ha augmentat 40 milions d'euros en el seu pressupost per enguany a l'escola concertada, respecte a tots els diners que ja venien tenint. Ja venim de tancada de línies durant el curs anterior i, efectivament, aquest curs doncs, no es pilla per sorpresa, tot i que això no ha d'evitar que no ens indigne com a societat i com a treballadores. Parlem d'educació infantil i també a primer d'ESO en centres educatius públics repartits per tot el territori, eh? Mm-hmm. Sí, efectivament. Normalment també el discurs que se sol dir per part del departament és que no es tanquen escoles i no es tanquen instituts, no? Però clar, aquí està la trampa, no? Si tu tanques una línia infantil en 3 anys o tanques una línia en primer d'ESO, el que passa és que l'any següent aquella línia només pujarà un curs o dos cursos, en el cas d'una escola de 3 línies, al següent curs. Llavors, clar, si tu tanques una línia infantil, l'any següent ja estaràs tancant-la en el curs següent i després això va pujant en tots els cursos. Llavors, això en la pràctica després pot comportar el tancament d'una escola. Per exemple, a Reus està el cas de l'escola Ciutat de Reus, no? que van començar a tancar línies i al final pues, acaba tancant quan ja no en queden alumnes. No? Ara que parlem precisament de la ciutat de Reus, també manifesten un comunicat que han emès vostès ara recentment que l'escola La Bitxeta de Reus es va poder frenar, no?, el tancament d'una línia. Com ha sí, anat bueno, això? És el poder del ciutadà, en aquest cas del docent, dels equips educatius, poden també paralitzar decisions com aquesta? Bueno, més que els equips docents aïllats, és la mobilització i el conjunt de la mobilització de la classe treballadora i no, de les treballadores del centre, de les famílies, de en definitiva, de la comunitat educativa. No, quan hi ha una comunitat educativa organitzada que es mobilitza per això, tenen el poder d'aconseguir que això no es tanqui. Què passa? Ens trobem també que hi ha escoles que, per les característiques de l'alumnat i de les famílies, no tenen aquesta capacitat de mobilització. També ens trobem en casos que això no s'ha conegut o no s'ha donat a conèixer a premsa. Llavors, clar, això dificulta molt la mobilització, perquè són famílies que tenen també, doncs, no es coneixen entre elles, no coneixen l'idioma, per exemple, no? Llavors, això dificulta més. Però, efectivament, el cas de la Bitxeta es demostra que si estem unides i lluitem, podem aconseguir aturar això. El tancament de línies a la llarga, què suposa? Estem parlant d'incrementar ràtios a les aules? Bueno, el tancament de línies el que suposa és que s'està perdent una oportunitat històrica, en definitiva. És a dir, quan s'estan tancant línies perquè s'estan excusant en la davallada de natalitat, no? Hi ha una davallada de natalitat i el que fem, en comptes de tancar línies a l'escola concertada, sinó que, de fet, estem obrint-ne de més i estem augmentant el pressupost en l'escola concertada i fins i tot salvant les escoles concertades deficitàries, estem perdent l'oportunitat històrica de tancar aquests concerts i abaixar ràtios a l'escola pública. Venim d'una època de pandèmia que precisament tots els mestres que hem estat a peu d'aula sabem que no és el mateix tenir 18 alumnes que tenir 27. Mm-hmm. Val? Llavors s'està perdent una oportunitat històrica perquè si no hi ha una davallada de natalitat, això ho hauríem d'aprofitar per precisament abaixar ràtios, millorar la qualitat educativa i justament apostar per aquesta inclusió educativa que tant el departament s'ompli la boca amb normatives, però després si no posem recursos, això és paper mullat i són paraules buides. És a dir, si no hi ha recursos, si no hi ha davallada de ràtio, no podem parlar d'una educació inclusiva. D'altra banda, entenem que això també va en detriment dels llocs de treball. Se'n suprimeixen, l'especialització també es redueix. Sí, per una banda ens trobem que evidentment, tancar línies en l'educació pública és un atac al conjunt de la societat i al conjunt de la classe treballadora. Però, a més, efectivament, si anem als llocs de treball més específics, ens trobem que això afecta, en primer lloc, i ho hem de remarcar molt, a les tècniques especialistes en educació infantil, en el cas de les línies d'I3, el col·lectiu de tècniques d'educació infantil
és un col·lectiu majoritàriament format per dones que està prou precaritzat i que, de fet, no formen part no depenen del Departament d'Educació, sinó que depenen de Funció Pública i són personal laboral. De fet, elles, la reivindicació que porten des de CGT Laborals és el reconeixement de la tasca educativa que fan i elles només treballen dins dels centres educatius del departament en les aules de 3 anys. Llavors, què passa? En el moment en què s'està tancant una línia en infantil, en 3 anys, s'està atacant directament a aquest lloc de treball perquè desapareix, perquè és l'únic lloc en el qual pot treballar aquesta persona. Després, això, evidentment, n'hi ha supressions de lloc de treball també de mestres i d'altres especialistes com tècniques d'integració social, vale, etc. Però, en primer lloc, les principals afectades són les tècniques d'educació infantil, tot i que això, evidentment, com que és progressiu i va pujant per cursos, al final acaba comportant la supressió de llocs de treball. Vostès, des de la CGT d'Ensenyament al Camp de Tarragona, han elaborat un llistat d'escoles i institut amb aquesta pèrdua de línies, tant d'aquells que ja l'han perdut aquest curs com les que es preveu que perdin el curs que ve, el 23-24. N'hi ha d'arreu, del territori, així per sobre, ara llegeixo els Pallaresos, Tarragona, Vilaseca, Calafell, Montroig, Reus, Santa Coloma de Queralt, la Selva, el Vendrell, la Canonja, això parlant de aquest curs 2022-2023, però el que ve se n'hi sumen d'altres, Botarell, Cunit, el Vendrell, la Pobla de Montornès, Puigpelat, Riudoms, etc. No, ara repassarem tot de dalt a baix. En tot cas, això es pot trobar de ben segur a través de la xarxa. Parlen també en el comunicat, el que fèiem referència ara tot just fa un momentet, de casos particulars o que fan que ens puguem centrar més també en la peculiaritat, no? Per exemple, el de Vilaseca, no hi ha presència d'escola concertada, però sí que es tanquen línies. Sí, en el cas de Vilaseca, no? És un municipi que, tot i que hi ha algunes ciutats que sí que tenen presència de l'escola concertada, a Vilaseca no hi ha escola concertada. Llavors, precisament el que s'està reivindicant és que no se tanquen línies i que n'hi hagi una aposta decidida per reduir ràtios, que és el que millora la qualitat educativa. Llavors, clar, en el cas de Vilaseca, fins i tot en algunes reunions amb la plataforma que es va crear a l'escola La Canaleta, val, per part de membres de l'Associació de Famílies d'Alumnes i bueno, famílies que volien portar allà a la canalla, es va estar parlant, no, en alguna reunió amb les institucions i es va informar que evidentment l'escola de Canaleta era un cas que seria aquest curs, però que això no seria l'únic cas. De fet, l'any passat ja en van tancar línies i que continuarien tancant-ne l'any que ve en una altra escola i l'any que ve en una altra escola. Per això està important que no centrem només els casos en una escola concreta, sinó que ampliem la mirada i tinguem una lluita col·lectiva i conjunta contra els atacs a l'escola pública, perquè si estem juntes, doncs és molt més... Bueno, molt més productiu i podrem aconseguir més coses que no s'anem per separats i anem competint entre quina escola millor, quina escola té una metodologia millor que l'altra, sinó que tothom som escola pública, tothom som educació pública i hem d'anar totes a una, si no ens pillaran, bueno, ens pillaran desprevingudes, no? En pogut intercanviar impressions amb el departament? No sé si hem pogut seure en una mateixa taula amb el senyor Audí, el director dels Serveis Territorials d'Ensenyament al Territori. Bueno, això la companya Marta Minguella va aconseguir aquestes dades de la Junta de Personal Docent. En qualsevol cas, bueno, el departament ja tenim molt clar nosaltres quina és la seva línia política i el departament també té clar quina és la nostra línia política, no? És a dir, nosaltres al final bueno, pensem que les coses tampoc no s'aconsegueixen als despatxos, sinó que s'aconsegueixen al carrer lluitant. Ho hem demostrat en diverses ocasions. Ho hem demostrat, per exemple, en el cas de, no, de la Bitgeta de Reus, que quan hi ha mobilització i hi ha pressió i hi ha difusió, hi ha fruits, no? I podem recollir aquests fruits de la lluita. Què perseguiria el Departament d'Ensenyament amb el tancament d'aquestes línies? Reduir la despesa o la inversió en ensenyament, apostar per la concertada, que, per cert, es troba també en el punt de mira per el que significa en l'àmbit de la segregació escolar, recordem que el departament va dir que no abocaria diners si aquesta segregació es donava. Bueno, el departament sempre diu que, evidentment, el departament no pot dir, o com a mínim pensem que no ho pot dir públicament, que està perseguint l'educació pública, no? Perquè seria un suïcidi, i més en època electoral, que evidentment tothom sabem que estem ja aquí, no? Què persegueix? Doncs estaria molt bé preguntar-ho. Jo crec que evidentment,
s'excusen en la segregació escolar, però quan estàs tancant línies en l'educació pública, estàs contribuint a aquesta segregació escolar. No? Per exemple, bueno, no sé, n'hi ha molts casos, no? Però al sud de la ciutat de Reus no pot ser que s'estigui tancant una línia en una escola pública quan tens quatre escoles concertades al voltant i, a més, estàs, fins i tot tenen línies concertades al batxillerat. És a dir, això és una anomalia. I després no sorprèn a ningú que una cosa és la teoria, no? Que no es poden cobrar quotes il·legals, etc. Però això es fa. De facto, es camuflen com a altres quotes. I, evidentment, el que fa això és una barrera. No? Primer, cap a l'alumnat amb una situació econòmica més desfavorida. Després, l'alumnat no vingut no sol anar a l'escola concertada. No? Solem assumir-lo a l'escola pública i la matrícula viva, que, per exemple, en ciutats com Reus, és un problema prou rellevant. Després, també, en el cas d'alumnat amb necessitats educatives de suport educatiu, l'escola pública és la que concentra tot aquest alumnat. I què passa? Quan concentrem tot aquest alumnat en una escola que, a més, no aboquem tots els recursos necessaris, no podem parlar d'una qualitat educativa i no podem parlar d'inclusió educativa. Llavors, primer, hem d'apostar per un pla de desconcertació. O sigui, això és una oportunitat històrica que n'hi hagi una davallada de natalitat i hem d'apostar. Quin model volem? Volem un model d'escola pública, no? D'educació pública, que sigui inclusiva, que sigui de qualitat? Això passa necessàriament, més enllà de qualsevol altre debat, és davallada de ràtios i abocació de recursos. Llavors, això implica que o apostem per mantenir els concerts o mantenim les escoles públiques que tenim i abaixem les ràtios. Davant d'aquestes escoles, aquests centres que perdrien línies de cara al proper curs, què passa ara? La notícia la tenim. Fins on estan disposats vostès a arribar? Es pot negociar? Hi ha línies vermelles que es poden creuar i d'altres que no? La sortida és alçar la veu i manifestar-se? Bueno, nosaltres, en primer lloc, el llistat aquest que se'ns ha passat en principi és provisional, però ja hem tingut les preinscripcions. Llavors, és una cosa que és provisional, però és prou definitiva. Val? Llavors, nosaltres, bueno, ja volem començar a avisar que, tot i haver tingut unes vagues ara també al gener, tot el curs passat que vam tenir totes aquestes mobilitzacions, bueno, ara després de les vacances que tindrem ara de Pasqua, vindrà una època també molt convulsa, perquè ja ho diem clarament, que o se cessa el senyor Cambray o hi haurà bueno, pues, mobilitzacions i aquest cessament l'hauríem d'omplir de contingut. No? No només volem que aquesta persona que ja ha quedat completament desacreditada bueno, se'n vagi, no? Sinó que el que volem és bueno, una educació pública digna per a la classe treballadora. Llavors, evidentment, estarem en qualsevol mobilització i ens posem a disposició també d'aquests centres que perden línies que es posin en contacte amb nosaltres i que donarem suport a aquesta lluita, no? Perquè pensem que és la lluita de tota la societat i animem a les famílies, a la comunitat educativa i a la societat en el seu conjunt a donar suport a totes les mobilitzacions i actes que es puguen realitzar. Ho anirem seguint, ho explicarem. Escolti, una cosa, aprofitant que el tenim aquí al programa, permeti'ns que li preguntem per l'actualitat, perquè just aquest matí el conseller Josep González Cambray ha comparegut per anunciar que el curs escolar començarà el 6 de setembre per infantil, primària i ESO i el dia 12 per l'FP. Els sindicats han començat ja a posicionar-se, a dir la seva. Alguns parlen d'imposició d'una mesura sense negociació per part d'Educació. Què diuen vostès? Bueno, jo m'acabo d'enterar una mica perquè he estat a l'escola tot el dia, llavors. El que sí que puc dir, com a mínim a nivell individual, però penso que ho compartim com a sindicat, evidentment, crec que tothom que treballa en una escola entén que el dia 6 de setembre no hi ha temps primer per preparar el curs, després hi ha unes temperatures elevadíssimes que als centres de treball no es compleixen, hi ha una normativa no, que no es compleixen en qüestions de temperatures, les escoles no tenim ventiladors, no tenim aire condicionat, és a dir, tenim finestres. No? Aquesta és la solució del departament. Llavors, això el que implicarà és caos, implicarà no? Doncs, bueno, fins i tot problemes de salut per a l'alumnat i per al professorat que hi treballa i després, d'una altra banda, evidentment, les formes, no? Aquesta imposició, que a més se reiteren en el mateix, és a dir, ja han vist el caos que s'ha generat al principi d'aquest curs, la indignació que ha generat, no només en el professorat, sinó també en les famílies, a les quals, per cert, se'ls va vetar en les tardes del setembre, no? I això van vincular totes aquestes activitats, havien de gestionar les empreses privades, llavors, bueno, és un despropòsit complet. Però, bueno, caldrà analitzar-lo en les assemblees, també, això. S'ha negociat alguna cosa entorn de com ha de ser l'inici del curs, en aquestes meses en les que els sindicats participen juntament amb d'altres agents i el departament? Ho dic perquè el seu dia
es va vendre que precisament això es pactaria, que hi hauria un acord. Vostè deia, reiterem allò que ja vam dir tot just ara fa un any. Se n'ha parlat, però s'ha arribat a intercanviar impressions entorn de com ha de ser l'arrencada del curs. Bueno, els únics intercanvis que hi ha hagut amb el departament és que ells han realitzat un estudi que de dubtosa qualitat també, no? Que tothom al centre, ningú ha participat en aquest estudi. De fet, n'hi ha consultes que des de sindicats com CGT, però també d'altres, s'ha realitzat a l'afiliació i al professorat i als centres en general, i evidentment el descontent ha sigut general. Per tant, no hem negociat cap cosa i, evidentment, doncs, bueno, ells tiren pel dret i fan uns estudis que els convenen a ells, no? Però bueno, uns estudis en els quals no ha participat pràcticament ni una mínima part de la comunitat educativa, bueno, doncs no tenen cap validesa per a nosaltres, no? Quan hauria de començar el curs? Pregunto atenent això que dèiem, aquests condicionants, i també tenint en compte que la portaveu d'USTEC ha manifestat que per qualitat pedagògica fora imprescindible que hi hagués un marge de dies, i s'insinua que aquesta data d'inici hauria de ser entorn del dia 8 de setembre. Del 6 de setembre al 8 de setembre, al final van 2 dies. No sé les temperatures, quants graus poden haver baixat en 2 dies, si les famílies en 2 dies s'hauran pogut organitzar per tal de poder garantir una bona conciliació, si els docents hauran tingut també el prou temps de marge a l'hora de preparar les lliçons. Sí, jo no m'atreviria a dir una data en concret i crec que tampoc no és l'objectiu, no, d'aquesta pregunta, però el que sí que ens hem de preguntar és que, i hem de tenir molt clar també que el professorat estem des del dia 1 de setembre, estem als centres, és a dir, nosaltres no estem a la platja de vacances, és a dir, nosaltres estem als centres i estem treballant, és a dir, l'1 de setembre arriben companys i companyes noves, l'1 de setembre és quan comencem a contactar, a mirar activitats per programar, fer tota la programació general anual de sortides, d'activitats, de les programacions de cada àrea. Llavors, clar, això, si només tenim 2 dies per fer-ho, és impossible. Per tant, no pot haver qualitat pedagògica, qualitat didàctica i qualitat de cap tipus. I després, evidentment, un altre factor a tenir en compte és aquest tema de les temperatures, no? És a dir, els centres no estan adequats a aquestes temperatures tan extremes. Jo no m'atreviria a dir quina data hauria de ser, no, concreta, però, evidentment, això és un despropòsit. En 2 dies no pots organitzar ni la primera setmana, pràcticament, com aquell que diu. No? I més amb gent amb la qual probablement ni et coneixes. Llavors, bueno, és un despropòsit en tots els sentits. Haurem de seguir com avança el departament en aquesta línia ja de planificació del curs escolar. La darrera hora és que un dels sindicats d'ensenyament, de fet el sindicat majoritari, USTEC, ha irromput a la seu del departament per demanar que hi hagi més negociació. Seguirem de prop tots aquests assumptes. Quan sigui oportú en tornaríem a parlar. Jorge Fernández, membre de la secció d'ensenyament de la CGT al Camp de Tarragona, gràcies per fer confiança al carrer major de les emissores de la xarxa al nostre territori. Que vagi molt bé, bona tarda. Molt bé, moltes gràcies.